Chino Chano, i aquí a la Pobla fan aquesta lectura. Aquesta lectura important del cerimonial de l'ascensió històrica a l'escolta d'Ansa de Sant Joan Felip. 1300, en el qual el bon rei Jaume II va proclamar a Vila aquell lloc de la Pobla d'Ullofàs i li va atorgar reial carta de poblament. Venim amb la primera bala de la nova Sa Pobla, que l'any 1300 fou l'honor Berenguer seguir Sa Canal, acompanyat del jurat de la Universitat de Sa Pobla. Venim a través dels segles, entrepenons, estandards, amb timbalers i torxes, i venim en aquesta data del 16 de gener per a la força i l'autoritat de la tradició donar el temps d'odiern la corresponent a més alta sanció. Per a començar, la revela de Sant Antoni Abat, de tan bona i tan poblera anomenada. Parla el balla. A tots els pobladors de la part de llevant, que és per allà on ix el sol, dones i homes, els convidam que aquest vespre i nit venguin a la vila i participin gojosament en la festa dels foguerons en els cants de les ximbombes. Hi haurà bastança, pa i vi i xua torrada. Veniu en nom de l'amistat, que ací amistat trobareu. Que per a tots els assistents la revolta sia galanxona, xalesta i folgada. I que, Déu volent, ens puguem tornar a reunir tot plegat l'any que ve a Sa Pobla. Salut, pau i benança per a tothom. Vegem cap a la sala. Se'n van cap a l'Ajuntament. Som penó a l'estandard. La senyera, nostrada. I amb atzades tamborina, de la xeremia, de la Fabiol, se'n van cap a la sala. Com podeu veure, és una convidada que fa l'Ajuntament de l'època a tothom a participar de la festa de Sant Antoni a dins la Pobla. Ara donen d'aquesta manera aquest sus, però també tenen les seves completes. Un temps en sal, l'Ajuntament va intentar que completes entrassin els caparrots com a element civil dins un acte litúrgic. L'any passat ja no ho varen fer i crec que enguany no ho tornaran a fer. Serà un acte purament religiós. Va ser un intent de mesclar una cosa en l'altra. Sí, van entrar una vegada, m'apareix que en Bonó, el gran cronista Sandro Ballester, un any sí que van entrar, però no se va tornar a repetir posteriorment, com tu dius, per tal de separar el que era un acte religiós o un acte civil. Anem a Artà.